El punt de suport associatiu és un servei adreçat a totes les entitats. Això implica associacions de tots els barris de Santa Perpètua i també entitats que treballen en diferents àmbits: mediambientals, esportives, educatives, culturals i tradicionals, de cooperació i entitats de persones que treballen per les persones, ja siguin infants, joves, adults o persones grans. Des del punt de suport associatiu, organitzem formacions al llarg de l'any perquè les persones tinguin les eines necessàries per liderar els seus propis projectes. Volem informar-vos, assessorar-vos, acompanyar-vos. Vols demanar una subvenció per dur a terme el teu projecte? Necessites reservar un espai per fer una activitat? En aquest lloc web trobaràs totes les eines per fer tràmits amb l'Ajuntament i també enllaços directes per fer gestions amb altres organismes. Punt de suport associatiu, al costat de les entitats.